He llegit en algunes entrevistes que et defineixes com oftalmòleg de la fotografia. Ara, quan has dit això, m'he estat pensant, no?, també, de mirar aquesta... Hi ha moltes maneres de categoritzar a quin sector de la fotografia et posiciones, no? Perquè, esclar, la fotografia, en el fons, és com un llenguatge, i el que interessa no és tant el llenguatge que utilitzem, sinó per què utilitzem el llenguatge. I és que hi ha fotògrafs que utilitzen la càmera per saber com és el món, i hi ha fotògrafs que primer necessiten saber com és la càmera, perquè si no aquesta càmera condicionarà la seva mirada del món, no? És a dir, si el que estem utilitzant és un instrument que mediarà entre nosaltres i la realitat, si no coneixem el funcionament d'aquest instrument, pot ser que filtri, que desvirtuï, que en el fons condicioni aquesta mirada, no? I jo, fent un joc amb aquesta interpretació, dic que hi ha fotògrafs que miren el món, però el miren amb un ull, i aquest ull de tant en tant s'ha de revisar. Aleshores, el meu treball ve a ser com el de l'oculista o de l'oftalmòleg, que el que fa és revisar l'ull fotogràfic, no? Està ben ajustat, cal corregir dioptries, hi ha astigmatisme, etc. És a dir, és una manera metafòrica de dir que cal analitzar el propi dispositiu de la nostra mirada.